Aquest projecte parteix de l'imaginari del món del mambo i del referent de Carmen Miranda per crear un món paradisíac artificial. En realitat no volem parlar ni del mambo ni del Carmen Miranda, sinó que volem reflexionar sobre la societat de l'espectacle, la societat del consum, la societat de l'entreteniment, el show omnipresent, la fi de la privacitat. I en aquest projecte qüestionem una mica què passa quan aquest món paradisíac cau, quan arriba a la seva fi. Mambo és un projecte que combina elements de la coreografia dansística amb elements de dramatúrgia teatral i un dels propòsits d'investigació era combinar possibilitats, sobretot de dos pols, que són d'una banda uns elements més reals i quotidians i a l'altra banda uns elements més irreals i onírics. Partint de moviments més quotidians també i a través d'eines físiques els vam transformar en moviments més abstractes i poètics. Parla sobre la caiguda d'un món, sobre el dol, sobre la negació, sobre la fragilitat, la vulnerabilitat, la imperfecció. Aquest projecte començà el 2018 en Barcelona. Començarem a fer com un petit format de mitja hora i ara, gràcies a la residència de la Carme Teatre, hem pogut reprendre el projecte i anar a més en ell. Tot el llenguatge és bastant ple d'humor i ironia i ens porta a un altre estat de consciència que a algú potser li sembla una metàfora, a un altre un somni, un altre pot ser un deliri o una bogeria. Estarem en la Carme Teatre divendres, dissabte i diumenge. I esteu tots convidats.